Va concórrer a les passades eleccions prometent regeneració, seriositat, bona gestió, respecte institucional. Però un cop assolida la presidència de la Generalitat, només hem recollit silencis, ambigüitat, evasió reiterada de responsabilitats. Cap explicació pels casos de corrupció que esquitxen el seu partit i el seu passat polític més immediat. Una legislatura sense pressupostos, sense expectatives, sense rumb, supeditada als deliris de l'extrema esquerra i als aires de grandesa del processisme més rufianesc. Us vanteu de ser progressista, demòcrata, garant de drets i de llibertats, però apliqueu cordons sanitaris a qui pensa diferent. Avaleu la persecució ideològica dels adversaris polítics exercida per la Comissió de l'Estatut dels Diputats i no dieu res quan ajuntaments governats per la vostra formació, com el de Ripollet, em diuen animal perillós i demanen la meva extinció en cartells de Cap d'Any. Fa unes setmanes afirmàveu que seríeu implacable contra els discursos d'odi. Digueu-me, senyor Illa, denunciareu per delicte d'odi el batlle socialista de Ripollet? En demanareu la dimissió? O per vos l'odi és unidireccional i mai no emana de la bancada esquerra, que és que són impoluts i immaculats, tots vostès? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Jo no sóc immaculat, però vostè menys. Escolti'm, l'Ajuntament de Ripollet no ha fet res, ho ha fet una entitat de Ripollet. No ha fet res, ho ha fet una entitat de Ripollet. Vostè és un llop amb pell de bé. No vingui a victimitzar-se. Vostè que ha aplaudit el genocidi de Gaza, vostè que s'expressa constantment en aquesta cambra amb paraules bugies, no es posi la pell de bé. No es presenti com un xaiet. Ja som grans. Miri, una recomanació per aquestes festes de Nadal. Els altres catalans de Paco Candeu, ahir vam acabar el centenari de la mort de Paco, l'any Paco Candeu. Llegeixi els altres catalans de Paco Candeu, que crec que ens anirà bé tots. Gràcies. Per preguntar, té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Vostè no persegueix els discursos d'odi, senyor Illa. El que vostè persegueix és el lliure pensament. Això és el que persegueix. Forma part de l'ecosistema polític que practica la corrupció sense avergonyir-se, que no assumeix responsabilitats, que incompleix compromisos i que obvia la voluntat popular. D'un ecosistema polític que ara veu trontollar els seus fonaments i els seus privilegis. Quan vostè en aquest hemicicle em diu que fracassaré, no ho fa perquè ho profetitzi o ho pressenteixi, no. Ho fa perquè ho necessita. Necessiten que Aliança Catalana fracassi per poder mantenir la divina comèdia que tenen muntada aquí. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. No és que fracassarà, ja està fracassant. Gràcies. L'última pregunta al president de la Generalitat és sobre...